Fa 25 anys, a Capdepera, les aules del Col·legi Tzaltzinà estaven massificades i per això es va obrir un nou centre a Cala Ratllada. Llavors, uns professors joves varen posar els fonaments del que avui és el Col·legi Sauba. Retrobar antics professors, alumnes, amics, per això s'organitzen actes com aquest, la commemoració dels 25 anys de l'Escola Sauba de Cala Ratllada. Un dia per fer rialles recordant el passat a les aules. L'escola era tan nova, tot tan divertit, els mestres també eren una colla de gent molt jove, teníem moltes de ganes d'ensenyar, però amb un mètode ja molt diferent. Ells ens van començar ja a posar positius i negatius. Teníem molta il·lusió, moltes ganes, molta fantasia en el cap també, que sortien de magisteri amb moltes coses en el cap, i bueno, ens van trobar pràcticament totes aquesta pandilla de joves que més o manco congeniaven molt i ho van passar molt bé. Tants d'anys de vivències donen per moltes anècdotes. Hi va haver una gavina que va anar darrere la persona de manteniment, a darrere ella, i no se n'anava, perquè normalment no són assustadisses, cada vegada menys. I no se n'anava, i va anar fins al quartet d'aquesta persona perquè duia una xarxa enganxada en el bec i va anar a demanar l'ajuda. Molts d'aquests records queden enregistrats en fotografies. Ells són només una part dels milers d'alumnes que s'han educat al centre.